Vicent Marsà, conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport. Què tal? Molt bon dia. Bon dia, com estem? Bé, obrim, continuem amb més qüestions perquè bé, dissabte l'Oceanogràfic es va parlar de llengua, d'educació i de territori en este acte que acabem de veure del Partit Popular. Dos coses que estan en la diana, no? El tenen a vostè en la diana. Anem a escoltar, si els sembla, el que va dir també la presidenta del Partit Popular i candidata a la Generalitat, Isabel Bonig. Molt bé. Y hemos visto casos de adoctrinamiento y hemos visto casos de incumplimiento de las sentencias y de la ley. El señor Marsà y el señor Puig son un ejemplo. Nosotros lo hemos visto, ¿eh? Lo hemos visto repartir determinado material en las escuelas donde se habla de Països Catalans, de la unidad de la lengua y donde se, vamos, donde hay determinadas cuestiones que van en contra de la Constitución y de nuestro Estatuto de Autonomía. Lo que no puede ser es utilizar la escuela pública como instrumento de ingeniería social para cambiar una sociedad. Senyor Marsà, aquestes declaracions les feia fa uns mesos al nostre programa. Quina valoració fa vostè d'aquestes declaracions? Faig una valoració doble. Per un costat, que jo cada vegada que el Partit Popular oneja la bandera, pues m'emporta la mà a la cartera, sempre, perquè quan el que volen és posar per damunt les vísceres, no? I intentar posar damunt la taula vells fantasmes del passat, és el preludi al que sempre han fet, que és acabar robant-nos els valencians i les valencianes, i per tant desviar el tema d'allò important. I la segona és ixa, i és que devem estar fent-ho molt bé quan l'únic que els queda és parlar de coses que ni existeixen o que estan exactament igual que quan ells estaven governant. I això és una de les qüestions que més es repeteix. Parlen dels materials escolars, de que a l'escola, segons ells, s'adoctrina. Els llibres són els mateixos que tenia el Partit Popular i que ells mateixos van acreditar. I, per tant, és una falta de confiança total i és un insult al professorat. És un insult que no anem a tolerar. Els mestres i professors valencians i valencianes tenen tota la confiança per part del govern de la Generalitat per acompanyar el nostre professorat. De fet, els estem ajudant cada dia més a allò important, allò que realment és necessari, i és que n'hi hagi més professors. N'hi ha 6.000 professors, mentre el Partit Popular onejava les banderes i parlava de catalanisme, tirava al carrer a professors. Nosaltres estem contratant a més de 6.000 professors, amuntonava els xiquets en les aules, i ara nosaltres reduïm les ràtios, així es pot tractar al millor als nostres alumnes. Augmentem el banc de llibres que no existia. No hi havia xiquets que no se podien pagar els llibres. Ara hi ha un banc de llibres, i de tot això no parlen. I és perquè és evident que d'aixes polítiques socials, que són millores per al conjunt de la ciutadania, ells no poden dir res, perquè no podem comparar el que era un govern que només mirava els privilegis d'uns poquets i que repartia els diners entre els seus amiguets i aquells que estem governant per al conjunt de la ciutadania. I, per tant, jo crec que és una eixida cap endavant. És intentar buscar les vísceres, intentar buscar les emocions, intentar buscar els fantasmes del passat, quan en realitat de tot això no només no n'hi ha no res, sinó que a més estem fent polítiques per al conjunt de la ciutadania, que és el que hem vingut a fer. I jo crec que això és especialment necessari, que en els debats públics passi, no? És a dir, què està fent-se per a millorar la vida de la gent, o no? O que ens diguin què és el que hem fet que no ha funcionat. Doncs jo crec que això és el debat polític, no entrar a polèmiques estèrils que no existeixen i que no estan en els centres educatius. Senyor Marsà, ha repassat algunes qüestions. Aquest és el balanç que faria vostè d'aquests 3 anys i mig de gestió? El balanç que faig és positiu, però no triomfalista. Nosaltres no som de dir està tot perfecte, no és així, no? Però el cert és que les xifres són les xifres i les dades que tenim són molt bones. Estem invertint 1.300 euros per alumne i any més que el Partit Popular. 1.300 euros més d'inversió en cada xiquet i xiqueta. Això fa que n'hi hagin 6.000 professors més, que hagin baixat les ràtios en els centres educatius, per tant, que es pugui atendre millor, que tinguem 40.000 xiquets més amb una beca menjador. Això, només per això ja valia la pena la legislatura, almenys jo ho penso així, no? Que no hi hagi ningú xiquet que passi vergonya per dir que no se pot comprar els llibres de text. Això és el que realment és important. Estem fent també formació del professorat, estem construint més centres educatius que mai. Això encara ha d'avançar més, és una d'aquestes qüestions que diem no està tot perfecte, però sí que anem molt més ràpid i, per tant, el que veiem és que en l'obra de govern, allò que és concret, estem contents, estem satisfets, queda molt camí per fer. Érem més de 20 anys de gent que es dedicava a això, a alimentar polèmiques estèrils, a desviar els diners cap a fons privats i a no contratar professorat, sinó destruir-lo, tirar-lo al carrer. I això és la diferència entre el govern del Botànic i el govern del Partit Popular. Ara parlarem d'algunes d'aquestes qüestions. Això és la cara A, la cara B, o l'altra cara de la moneda, podríem dir. 40 sentències en contra d'algunes polítiques de la Conselleria d'Educació, per part d'escoles concertades, d'entitats privades, en contra de l'assignatura de religió o fins i tot també per a baixar la ràtio en les escoles. I sobretot en el centre de tot això, la derogació del decret de plurilingüisme, que vosaltres el vau canviar.
però continuen les crítiques per part de l'oposició. Anem a escoltar, si els sembla, el que deia la síndica de Ciutadans, Mari Carmen Sánchez. Anem endavant amb Iceta i Debeu. Seguimos reclamando y reivindicando al conseller Marsa que nos haga llegar los expedientes por el cual los colegios han llegado a esa decisión de cuál es el modelo lingüístico que quieren para sus centros educativos, porque tenemos constancia, porque así nos lo han hecho llegar profesores, que el proceso no ha sido del todo limpio. Señor Marsa, ¿hi ha escoles on es pot estudiar en castellà? Sí, en totes. De fet, és la primera vegada que hi ha una llei que marca i complix amb les disposicions del Tribunal Suprem, que no eren precisament contra la nostra conselleria, sinó que estaven fetes per a nivell estatal i prèvi és el que nosaltres vam fer, perquè en tot el territori valencià es puga estudiar en castellà, en valencià i també en anglès. De fet, el que hem fet nosaltres és una cosa tan lògica com que volem que els xiquets i les xiquetes aprenguin les tres llengües. És que ningú podrà trobar a ningú xiquet en tot el sistema valencià, en el sistema educatiu valencià, que no conega el castellà, a ningú. Si algú el coneix, que me'l porte i canviarem el que s'està fent. Però no hi ha cap xiquet que no sàpiga castellà. En canvi, trobarà desenes de milers de xiquets que no saben valencià i centenars de milers que no saben anglès. I, per tant, s'havia de canviar el model. I aquest model l'hem canviat, a més, fent-ho d'una manera que no s'havia fet mai. No ho hem fet nosaltres sentats en un despatx pensant què és el que volem fer i ja està, sinó que ho hem demanat a les universitats valencianes. Els que saben sobre plurilingüisme els hem demanat com ho fem perquè els xiquets aprenguin tres llengües. I ho hem fet. El que ens han dit les universitats és el que hem posat. Per això em sorprenen declaracions de certa gent que diu que no és el model adequat. I doncs li ho demanen, li ho expliquen, li ho pregunten a les persones que saben. Nosaltres hem fet allò que ens han dit les universitats valencianes. I a més, hem posat els recursos. Es parla moltes vegades de l'aprenentatge de l'anglès. Sempre s'ha parlat. Doncs miren, fins que no ha arribat aquest govern, no han hagut els auxiliars de conversa que n'hi ha. Són persones de països anglòfons que estan en els centres educatius públics. N'hi ha vora 500 persones que les paguem la Generalitat perquè els nostres xiquets puguen interactuar amb persones que parlen en el seu país en llengua anglesa o, per exemple, les 10.000 places que hem fet de formació del professorat en escoles oficials d'idiomes en anglès o les més de 2.000 que enguanyixen una altra vegada perquè el professorat se'n pugui anar 3 setmanes a Anglaterra, al Regne Unit, per a poder formar-se. Com va aquesta formació dels professors docents en altres llengües? Doncs la veritat és que va molt bé i és una bona mostra del que estem dient. Nosaltres posem els recursos perquè sigui real. A mi, allò de fer anuncis i dir tots els xiquets parlaran xino o mandarín, això s'ha fet, ho va fer un conseller, sense tindre cap professor preparat per ensenyar-ho, no va a cap lloc. Nosaltres allò que diem, ho fem. I volem que tots els xiquets i xiquetes, sense pagar peatge, és a dir, sense que depenga de si la família té diners per aportar a una acadèmia, pugui aprendre anglès o no pugui aprendre anglès, que és el que estava passant, doncs nosaltres estem posant els recursos. N'hi ha 10.000 professors formant-se en escoles oficials d'idiomes, específicament en anglès. Hem creat un centre de formació del professorat i innovació pedagògica en plurilingüisme per ensenyar a ensenyar llengües, perquè no és només aprendre una llengua, és saber com ensenyar-la. Hem posat els auxiliars de conversa perquè els xiquets tinguin referents que puguin parlar sempre en anglès i al mateix temps estem fent aquestes formacions en les que se'n van 2 setmanes, 3 setmanes a aprendre anglès a països anglòfons. Per tant, una inversió real que està ajudant a que al centre educatiu cada dia hi hagi més gent preparada per a ensenyar els nostres xiquets i xiquetes. Si no, seria un anunci que no va a cap lloc. I a més, això ho fem. Fem possible metodologies que s'aprenguin les tres llengües. És que les llengües són una riquesa que tenim els valencians i les valencianes. Tindre dues llengües en un mateix territori és una riquesa i nosaltres el que fem és posar un valor i fer possible que aprenguin les tres llengües. És bo per a tots. Obri les portes a oportunitats, obri les portes al futur i ens ajuda a aprendre també altres llengües. Tornem als tribunals, anem a parlar del tancament d'aules concertades. Es deuen mantenir aquestes aules si hi ha vacants a la pública, a l'escola pública, i també diuen des de l'oposició que a juny tornaran el concert educatiu a les unitats suprimides pel govern del Botànic. Bé, nosaltres el que diem és una qüestió tan lògica com que si n'hi ha oferta suficient, no cal doblar recursos públics en una oferta que ja està garantida. I és que com naixen els concerts? Els concerts naixen en què hi arriba un moment en què l'oferta pública no és suficient i des d'allò públic es concerta un servei, és a dir, es paga un servei a una entitat privada perquè hi hagi oferta suficient. Nosaltres partim d'aquesta base i estem d'acord i és necessari quan no hi ha oferta suficient i és el que fem i és el que estem aplicant. La immensa majoria dels concerts són necessaris. De fet, hi ha molts concerts que fan una tasca social
que és molt important, perquè estan en barris en què hi ha necessitat d'aquesta escolarització. I, per tant, tota l'ajuda per part de la Conselleria per a aquesta gent que està ajudant i que està fent una tasca social. Ara bé, hi ha espais en els que s'ha utilitzat l'educació concertada per a fer un doble nivell dins d'aquella que està pagada amb diners públics. I fins que vam arribar nosaltres, va haver determinats centres concertats que el que feien era separar els xiquets i xiquetes a les famílies, i no eren les famílies les que triaven l'escola, sinó que era l'escola la que triava quines famílies volia tindre. Per exemple, hi havia centres en els que persones de determinades classes socials, determinats poders econòmics, no entraven. Tot i això, estava pagat en diners públics i, per tant, s'estava separant, s'estava segregant entre persones que anaven a un servei públic. Això no té ningú sentit. Per tant, nosaltres el que hem fet és posar ordre, simplement, i assegurar que tenen més recursos. De fet, l'escola concertada ara mateix està millor, perquè l'escola en general l'ha sostinguda amb fons públics, la pública i la privada concertada està millor. N'hi ha menys xiquets per aula, també a la concertada. Tenen banc de llibres, també a la concertada. Tenen més professors que quan vam arribar. Tenen més professors. Per què? Perquè hem posat professorat d'audició i llenguatge, de pedagogia terapèutica, d'educació especial, que no tenien, perquè no tenien aquest recurs, perquè no els estaven realment ajudant a prestar aquest servei públic. Hem garantit que és un servei gratuït i ho hem posat en les nostres normatives. Per tant, el que estem fent és igualar en oportunitats a totes les persones que porten els seus xiquets al servei públic. Parlem de les ràtios, perquè la Conselleria volia baixar aquesta ràtio a 23 alumnes. Un tribunal ha dit que no, que ha de ser 25. És una qüestió totalment surrealista. Jo no ho puc explicar, sincerament. No s'entén. És bo que els xiquets i les xiquetes, quants menys alumnes per aula n'hi ha, millor atenció hi ha. I, per tant, ahir hi ha una mostra, que hi ha una part de la concertada, no tota, però sí una part, que fa recursos no mirant pels xiquets i xiquetes, sinó mirant pel seu negoci. I és que no té ningú sentit que qui pensa que és millor tindre 30 xiquets en una classe que tindre 23. Quan tots els que estem i hem sigut professors, jo sóc mestre, no? I sé perfectament com pots atendre els teus xiquets quan ne són 23 o quan ne són 30. Es pot individualitzar molt més el seu coneixement. I, per tant, això ha sigut una qüestió que ha recorregut una part de la concertada, que veiem que no té ningú benefici per als xiquets i xiquetes fer aquest recurs, al contrari, i que, a més, no ha tingut ninguna afectació sobre els centres educatius, perquè era una ordre que estava que ja no estava en vigor i que estava tirant-se endavant d'altres maneres. Per tant, nosaltres el que fem és que els centres educatius tenen menys alumnes, segueix estant això en marxa, seguim tenint menys alumnes per aula i seguim atenent-los millor, perquè volem que sigui així. I seguim dient que és evident que és competència de la Generalitat. El que deia el tribunal era que qüestionava si era competència de la Generalitat o del Ministeri. I això és tan fàcil de respondre com que les autonomies, com per exemple Galícia, governada pel Partit Popular, també té una ordre. N'hi ha altres que tenen fins i tot un decret que baixa les ràtios, igual que ho vam fer nosaltres. Per tant, jo crec que en això passarà igual que ha passat en totes les sentències de les que parlava abans, en les que en una primera instància un tribunal ha dit la seva opinió, ha manifestat que no compartís el nostre posicionament, però en canvi, quan hem anat al Suprem, quan hem anat a instàncies superiors, se'ns ha donat la raó i fins ara sempre ha passat així. I és que nosaltres tenim clar que està ben fonamentat, sobretot per una qüestió, perquè ho fem pel bé dels xiquets i les xiquetes. I és allò que anem a fer sempre, posar per damunt el dret del menor, que és per al que estem treballant i és per al que estem a la Conselleria. Parlem ara de barracons. El president de la Generalitat, Ximo Puig, va anunciar que s'eliminarien totes aquestes aules prefabricades. En l'actualitat, segons les xifres, hi ha 4.000 alumnes en barracons. L'oposició diu que són 11.000. S'eliminaran aquestes aules prefabricades? Quina és la projecció de cara al futur? La projecció és molt clara. Vam arribar al govern i n'hi havia 8.000 xiquets i xiquetes, 8.000, que estaven en escoles íntegrament en barracons. Però no un any o dos, sinó que portaven fins i tot 9, 10 i 15 anys en barracons. És a dir, en infraestructures que fins aquell moment dient que eren provisionals. No? I dient, aquesta infraestructura és provisional, no hi havia ni els planos fets. És a dir, no és que no estiguera l'escola construïda, és que no havien fet ni el projecte. Què van fer? Posar-nos mans a l'obra, treballar. Hem fet més de 600 actuacions. Hem aconseguit que n'hi hagin 11 d'aquests centres que ja estan acabats. Estan ja els xiquets dins d'un centre en bones condicions. N'hi ha 14 més que estan construint-se i, per tant, estan ja en marxa les obres i la resta estan licitant-se. És a dir, són d'aquells que ni tenien els planos, ni hi havien els terrenys, ni estaven planificats. Els havien amontonat els xiquets en aquestes condicions i no havien vist el futur.
no havien intentat treballar per a millorar. El que hem fet nosaltres, posar en ordre, treballar moltíssim perquè això siga el passat. I ara mateix es tenim o bé acabats, o bé en construcció, la immensa majoria, i ens queden uns poquets en els que hem tingut problemes en les empreses adjudicatàries, que han deixat l'obra a meitat, i per tant hem de recomençar l'obra, i ho estem fent. Hem tornat a licitar-los, i per tant ara mateix estan ja a exposició per a que qualsevol empresa es pugui presentar per a construir-los. Per tant, 8.000 ens vam trobar, ara n'hi ha 4.000, i dels 4.000 que queden estan o bé les obres ja en marxa o a punt de començar. Si governen una nova legislatura, s'eliminaran totes? Els barracons, podem eliminar, i és el que hem dit i hem dit sempre, és que anem a eliminar tots els centres íntegrament en barracons. No té ningú sentit que un centre estigui totalment en barracons si no és perquè l'obra està en marxa o perquè ha hagut una urgència. Però el cert és que no passava això. Nosaltres tenim xiquets en barracons, sí. N'hi ha escoles en barracons, sí, clar, mentre s'està construint l'obra. El que no tenia sentit era amontonar a xiquets en barracons sense haver ni començat l'obra, ni tindre els terrenys preparats, ni haver planificat un projecte. I això és la diferència. Per tant, barracons n'hi hauran mentre estiguem fent obres, que és quan són necessaris, quan les obres prefabricades són necessàries. Si no, no. I ahir on estem arribant i estem reconduint aquesta situació que era totalment surrealista. I és que no poden estar els xiquets en aquestes condicions. Per això ja tenim moltíssim avançat i hem de seguir avançant. De fet, les xifres tampoc enganyen. El Partit Popular, l'últim any que va governar, la dreta, van adjudicar 15 milions d'euros per a construir escoles. 15 milions d'euros. Nosaltres, a hores d'ara, tenim adjudicats 300 milions d'euros per a construir escoles. Però tenen un calendari per a... Sí, sí, el calendari és el que li estic explicant. Tenim els centres íntegrament en barracons, els tenim ja o construïts o en marxa, i les que queden per licitar també s'estan licitant ara ja, i per tant començaran les obres ja en este any. Els que ens vam trobar íntegrament en barracons estaran tots construïts o en obres ja en este 2019, i a més, la resta de centres educatius que ens hem anat trobant, que tenen 3 aules en barracons, 4 aules en barracons, 2 aules en barracons, també estem actuant en aquestes 600 actuacions que hem fet ja. Han servit moltes d'elles per anar també eliminant aquestes obres que estan, doncs, 2 aules, una aula, un menjador, i també eliminant el fibrociment. Ens vam trobar l'Uralita, per a que la gent ens entengui, ens vam trobar més de 200 centres educatius, vora 200 centres educatius, que tenien Uralita en el seu sostre, que tots sabem la dificultat per a la salut que implica. Doncs hem retirat pràcticament tota, ens queda retirar en algunes comarques d'Alacant i en algunes comarques de València, i durant este any, també 2019, estaran totes les obres ja també per a retirar. Anem a canviar d'assumpte, anem a parlar dels deures de xiquets, perquè la setmana passada entrava en vigor la nova llei de protecció de la infància, que pretén regular els deures. Els alumnes, com pensa la conselleria controlar això? Com es pot controlar? El que nosaltres diem és que els deures massius, els que es manen a casa i en funció de si no es fan o no es fan, els xiquets avancen o no avancen, no tenen contingut pedagògic, no tenen aquest valor. Per què? Perquè el que fan és ajudar a contribuir a consolidar les diferències socials. I és que els xiquets que ens a casa no tenen ajuda, resulta que acaben anant cada dia més despenjats, perquè no poden tindre l'ajuda en casa, per nivells culturals o també per nivells econòmics, perquè no poden tindre el reforç. Per tant, què diem ahir? Que allò, en la mesura del possible, el treball pedagògic curricular s'ha de fer a l'aula, i hem d'ajudar a que fora de l'aula els xiquets i les xiquetes tinguin un altre tipus d'aprenentatges. Això no vol dir que prohibim els deures són necessaris. Un, quan arriba a casa, pot fer una estoneta de feina. El que no pot ser és que massifiquem els deures de la manera en què hem vist que s'ha passat en alguna ocasió, i sobretot que es faça el que s'està fent en moltíssims centres educatius, que és una bona pràctica, i és que es coordina en l'equip pedagògic qui mana deures cada dia. És a dir, el que no pot ser és que tinguem deures de totes les assignatures tots els dies xiquets de 6 anys. Això és el que estem dient, que no té ningú sentit. Almenys en l'etapa primària no té ningú sentit que això sigui així. Per tant, el que posem és que s'ha de prioritzar el treball a l'aula, s'ha de prioritzar que allò que es faci sigui de forma coordinada, el que se mana a casa, i sobretot que els xiquets aprenguin i aprenen d'una altra manera també fora de l'aula, i per tant en un altre context. Els xiquets han de jugar, els xiquets han de passar-se-ho bé i han de tenir aprenentatges diferents que no el de el deure pur i dur. Per això hem dit que s'ha de coordinar i que s'ha de prioritzar, no prohibim,
prioritzem que es faci el treball a l'aula per a no discriminar encara més, perquè ho hem vist, i passa. I és que n'hi ha xiquets que s'acaben despenjant encara més perquè no tenen un reforç a casa i perquè no poden tindre pel seu context sociofamiliar. Senyor Marçà, el govern està dissenyant un traspàs de 35.000 alumnes amb discapacitats a centres ordinaris. Com interpreta vostè o com veu este pla? Nosaltres, de fet, el que fem és anar per davant normalment aquestes polítiques perquè ja ho vam marcar en el decret d'educació inclusiva. Com més inclusiva sigui l'educació, millor serà per a totes i tots. Els xiquets i les xiquetes amb diversitat han d'estar a l'aula. En la mesura de les possibilitats, han d'estar en els centres ordinaris, perquè pensem que és bo per a ells i és bo per a la resta de xiquets i xiquetes, perquè tots i totes som diversos. Qui més, qui menys, tenim alguna necessitat al llarg de la nostra vida, bé siga emocional, que també és una necessitat d'atenció diversa. A vegades un té una situació familiar en què mor un pare, mor una mare, i en aquesta situació aquest xiquet necessita una atenció diversa, una atenció un poc més individualitzada. Doncs igual que necessitem puntualment, hi ha qui necessita ajudes més permanents, és millor que estiguin en els centres educatius ordinaris per a una millor socialització de totes i tots i per anar integrant-nos. Ho vam fer en el decret d'educació inclusiva, vam marcar aquestes polítiques, estem desenvolupant els recursos necessaris, això és un canvi de model i, per tant, no es canvia en dos dies, però va en la línia, el que ara està fent el Ministeri i està plantejant, del que ja hem fet nosaltres amb aquest decret d'educació inclusiva. Parlem ara de beques universitàries. Vosaltres contemplen 31 milions per a aquest tipus de beques. Què passa amb els alumnes de les universitats privades? Bé, doncs és ben clar i ens ha donat la raó tots els recursos que també s'han anat presentant, i és que nosaltres el que podem fer és ajudar a complementar les ajudes que el Ministeri, que és el competent en beques a nivell universitari, està prestant. Pensarem que són insuficients i nosaltres posem més recursos. Què és el que està passant? Doncs resulta que quan vam arribar al govern hi havia 15 milions d'euros per a beques universitàries, 15 milions d'euros, i ara en destinem 31. És més del doble per a les beques universitàries. I això té un resultat molt clar. I és que un de cada tres estudiants universitaris valencians té una ajuda de la Generalitat. I això fa que molts d'ells no s'hagin de deixar els estudis. Quan vam arribar, vam detectar que hi havia algun miler d'estudiants, més de 1.000 estudiants, que se deixaven cada any els estudis perquè no se'ls podien pagar, perquè les taxes estaven tan altes que no se'ls podien pagar. Fins i tot hi havia estudiants que no arribaven a estudiar en la universitat pública perquè no tenien altre tipus d'ingrés. Per tant, nosaltres diem que no pot quedar-se ningú sense estudiar per raons econòmiques. Ningú. I per a fer això hem duplicat les beques, això és 31 milions d'euros que destinem ara, i hem baixat les taxes un 15%. I per tant, qualsevol persona que vulgui estudiar podrà fer-ho, perquè a més hem fet unes beques que són pioneres a tot l'Estat, no existeixen fins ara. Sí que és cert que ens estan demanant com les hem fetes perquè volen fer-les a altres territoris, que són les beques salari, són aquella gent que no tenia cap recurs en casa i que ara mateix cobra per estudiar. Té uns recursos per a poder estudiar, perquè volem que tot el món tingui les mateixes oportunitats. La universitat, el sistema educatiu, ha de servir per a reduir les desigualtats. Tenim una societat que està fracturada. Tenim una societat en la que hi ha moltíssima gent que no arriba, que té molts pocs recursos, que fins i tot treballant està precària, que no té els suficients recursos per arribar a finals de mes i fer-ho de forma digna, i molt poca gent que està realment en condicions molt bones. Què és el que hem de fer? Cohesir la societat, cohesionar-la. I per a cohesionar-la és necessari reduir les desigualtats. No pot ser que, depenent de la família en la que naixes, puguis estudiar a la universitat o no. I això passa per reduir les taxes, augmentar les beques i treballar des de l'inici, en el 0-3. En una etapa importantíssima, per això hem fet les 14.000 places gratuïtes de dos anys per a començar ja generant oportunitats per a tot el món, vinguin de la família que vinguin. D'altra banda, la Conferència de Rectors d'Universitats Espanyoles ha lamentat que no s'hagi comptat amb ells a l'hora de decidir del Reial Decret que decidís que els estudiants en pràctiques hagin de cotitzar a la Seguretat Social. Si et sembla, anem a escoltar el que deia Francisco Mora, el president de la Conferència de Rectors de la Comunitat Valenciana. Celebramos que cuenten en la que se den de alta la Seguridad Social estas prácticas. Eso, muy bien. Pero las bonificaciones se tenían que haber pactado, se tenía que haber hablado de quién paga qué o si puede haber una bonificación por unos meses o no. Es decir, se ha pasado de 0 a 100 sin hablar y además con una urgencia, con un Real Decreto que no entendemos, es lo que nos ha sorprendido. Y tiene un impacto económico muy importante en muchas titulaciones. Ara sembla que el Ministeri ha dit que els escoltarà. Com ho veu vostè? Sí,
El Ministeri dic que ens escoltarà perquè nosaltres mateixos, jo mateix vaig estar amb el Ministeri la setmana passada i els ho vam reclamar. No s'ha fet bé. El Ministeri no ho ha fet bé. No ha fet bé aquest posicionament i així li ho vam dir. Hi ha una qüestió molt, molt clara que no s'ha diferenciat i probablement per les presses, com deia el rector Mora, no s'ha entrat a l'essència. Una cosa són els contractes en pràctiques, que són contractes i que evidentment han de tindre seguretat social i que s'ha d'acabar amb el frau que hi havia amb aquests contractes que se maquillaven per dir que eren pràctiques per a no pagar la seguretat social. Això no pot ser. Els contractes són contractes i han de tindre seguretat social. Perfecte, és un gran avanç, però no és el mateix que el que són formació, el que és una part de la pròpia formació, el que són qüestions curriculars. És a dir, per exemple, en la formació professional hi ha una part que és formació en centre de treball i aquesta formació no és un contracte, no és un treball, és una formació que es fa en un centre de treball. I, per tant, s'ha de diferenciar aquestes dues casuístiques. Una cosa són els contractes que es fan quan un ja està titulat i que anomenaven en pràctiques i que no es pagava la Seguretat Social, i això no podia ser. Per tant, és un gran avanç que es faci això, però s'ha de separar del que és la formació en centre de treball, que és una part més de la part curricular, de la part acadèmica, i que no és un treball, és una formació. I els que estan allí no han d'estar treballant, perquè tampoc no volem que se n'aprofiten, el que volem és que aprenguin els xiquets i les xiquetes, els estudiants que estan allà. Per això els hem demanat al Ministeri que separen, que facin el possible per a diversificar això, que quede ben clar, i que aquell que està treballant, que tingui una seguretat social, només faltaria, ja està bé d'estar precaritzant a la gent, i aquells que estan formant-se ja tenen cobert amb el segur escolar, amb l'assegurança escolar, la seva assegurança, per tant no tenen ninguna dificultat, i és una part de la seva oferta formativa. I això és la diferència. Els ho vam dir al Ministeri, que ho haurien d'haver reflexionat, ens van escoltar, ens van demanar que anaven a mirar la manera d'adaptar-ho i nosaltres els hi vam exigir, no? Perquè, entre altres qüestions, no és només una qüestió econòmica, com apuntava el rector Mora, que també és una qüestió econòmica, però sobretot és una qüestió de concepte. I és que la formació és una part important, la formació en centre de treball, tant si és de formació professional com si és d'universitat. Tota una altra cosa és, quan ja has acabat la teua titulació, evidentment t'han de pagar i t'han de cotitzar a la Seguretat Social que estàs contractat. I això és el que els hem demanat. Bé, ja abans d'obrir tertúlia, una última pregunta, perquè avui comença la tramitació dels pressupostos al Congrés. D'ací a no res podrem parlar amb la secretària d'Hisenda, en Clara Ferrando, però abans volíem preguntar-li, bueno, pensa que vostès, partits independentistes, haurien d'apretar en el sí? Bueno, jo crec que cada un que se ho mire, que mire en funció de les seves condicions. Nosaltres el que tenim clar és que ha d'estar present en l'agenda valenciana. És el que importa als valencians i les valencianes. Jo no sé si realment als valencians i les valencianes els importa el que puga determinar si hi ha més inversió en determinades zones o no. El que sí que sé és que segur que li importa si hi ha inversió en Rodalies. Si el Rodalies comença a funcionar d'una vegada per totes com toca, així, el Rodalies de València, el Rodalies de Castelló, d'Alacant. És això el que nosaltres volem. Si hi ha inversió real en les infraestructures valencianes, si hi ha inversió real també en els aparells culturals que tenim. I això és el que hem d'estar atents, a si aquesta música valenciana sona o no sona en el pressupost de l'Estat. De moment, el que ens han anat dient sembla ser que és un avanç, però fins ara no ens han concretat si realment anem a estar millor o pitjor. I és una qüestió molt senzilla. Quan un vol posicionar-se si li sembla bé o malament una cosa, ha de saber si està millor o està pitjor. Els valencians estem millor en aquest pressupost, que ens ho expliquen. Si estem millor, Compromís donarà suport. Si els valencians no estem millor, doncs evidentment direm no és el que necessiten els valencians i les valencianes, no podem continuar amb el maltracte que portem des d'anys i anys i anys. Haig de governar qui haig de governar, els valencians els han maltractat, les valencianes i els valencians no han tingut el finançament que toca per part del finançament autonòmic ni les inversions que toca, i això s'ha de posar solució. Hem de tindre les inversions que, com a mínim, el pes poblacional representem. Si representem un 10 o un 11% de la població de l'Estat, hem de tindre inversions per un 10 o un 11%, perquè no les hem tingudes en anys i anys i portem un retard injustificable. I això és el que ha de servir el pressupost de l'Estat per als valencians i les valencianes. I això és el que estem intentant garantir nosaltres, pressionant i posant l'agenda valenciana damunt la taula, que és el que ens importa a nosaltres, no coses que passen a altres territoris, allò que passa al nostre país.
Bé, obrim ja la tertúlia a la resta de periodistes, de companys que ens acompanyen, i li faran una pregunta a cadascun. Comencem amb Rafa Montaner, de Levante. Bon dia, conseller. Bon dia. Si alguna cosa queda clara a 134 dies de les eleccions autonòmiques és que la cola que va unir a tot l'espectre de la dreta fins a l'extrema dreta és l'ensenyament en València. Ha quedat clar en el campista. Sí, enguany encetem una llei de plurilingüisme pionera que no va ser recorrida pel govern. Cal recordar que augmenta els nivells d'ensenyament en anglès fins ara inexistents. És el primer curs que els alumnes poden estudiar més anglès que mai. I acaba en la doble línia, en valencià i en castellà, i en això gueto que s'havia convertit en alguns centres, les línies en castellà. Li preocupa a vostè quina conseqüència tindria tornar a aquesta doble línia com reclamen alguns partits? La conseqüència és molt clara, i és que ho explica molt bé, i és que hi havia una segregació dins del propi centre. I és una qüestió que anava més enllà de la llengua. És que s'estava segregant per raó de llengua en un mateix centre educatiu. Nosaltres pensem que no té ningú sentit. Els xiquets que van a una mateixa escola venen d'un mateix context, necessiten les mateixes atencions. No tenia ningú sentit que un xiquet que viu en el mateix barri, que té una estructura socioeducativa, sociofamiliar, igual que l'altre xiquet, es separara dins de la classe els que van en castellà i els que van en valencià. Quan el que volem és que hi hagi convivència, que tots els xiquets i xiquetes aprenguin en les mateixes condicions, tinguin les mateixes oportunitats i aprenguin les tres llengües, que és el més important, que no estava passant fins ara. I és que només els xiquets que anaven a la línia en valencià sabien valencià i castellà, de forma efectiva. I això no pot ser. Volem que ho facin tots. Per això vam trencar en aquesta segregació. Jo crec que és claríssim que hem avançat. No ho diem nosaltres. És que vaig tenir l'oportunitat d'anar a la Comissió Europea a explicar-ho, perquè ens van posar d'exemple com a experiència d'èxit a nivell europeu de l'ensenyament de llengües, la llei de plurilingüisme del Botànic, la que ara estem parlant. Ens van cridar com una experiència d'èxit en arreu d'Europa, érem tres territoris, i ens vam anar a explicar com ho hem fet, què és el que hem fet, i ens van donar les gràcies per fer-ho com ho havíem fet. Per tant, des de fora, des de la Comissió Europea, es veu no només amb bons ulls, sinó com a exemple d'èxit, què és el que estem fent. Per tant, jo crec que això ens ha de tranquil·litzar a totes i tots, i hem de saber que si volem aprendre tres llengües ho hem de fer de forma diferent que s'ha fet fins ara. I per tant, avançar de forma desacomplexada. Tenim confiança en el professorat fa la seva feina molt bé, i a més es forma, ajudant el professorat a formar-se i donant oportunitats als xiquets i xiquetes a aprendre anglès, valencià i castellà, que ja el sabien, però evidentment que també volem que l'aprenguin. Continuem amb més preguntes. Presentem ara la nostra companya, a Castella, de Diario Mediterráneo. Conseller, li demanaríem, això sí, brevetat, perquè encara ens queden preguntes. Conseller, a mi sempre m'agrada granar una miqueta cava a casa, cava a Castelló, i un dels temes que més hem tractat en Mediterráneo al llarg dels darrers anys ha sigut el cas del Regina Violán, vostè d'Almassora, un centre que es va quedar fa dos anys sense empresa que responguera a les obres, va abandonar les obres de manera prou sobtada, i que des de llavors fins a aquests Nadals ha estat en una situació d'impàs. Aquests Nadals s'ha conegut que són nou les empreses que opten a aquest centre. Per a quan es poden dir als pares que tindrem empresa que ja estigui treballant sobre el terreny, i si en el curs 2020-2021 aquests xiquets que porten tants anys en aules prefabricades ja podran tindre un centre en condicions? La gent que no ho sàpiga, és un centre que estava en barracons més de 10 anys, quan vam arribar. Vam començar nosaltres les obres, un dels exemples dels que deia abans, i començades les obres l'empresa les va paralitzar. El que hem fet nosaltres és tornar a iniciar el procés per adjudicar, és a dir, no només hem adjudicat una vegada, sinó que anem a adjudicar una segona vegada en tan sols 4 anys, les obres estaran en marxa abans d'acabar aquest curs, que és el que ens van comprometre, i esperem que el més pront possible puguin estar els xiquets ja dins de l'aula. Per tant, el curs que estem ja ara, el 18 de neu, estaran les obres en marxa i haurem aconseguit posar una solució a un tema que portava més de 10 anys en barracons i, a més, que ningú havia posat solució en el temps que havien estat. En 4 anys, dues empreses, començades les obres, i esperem que aquesta empresa a la qual s'adjudiqui l'obra comenci i acabi una obra a la qual s'ha de comprometre quan es presenta una licitació. Ja, per últim, Víctor Romero, del Confidencial. Bon dia. Bon dia, conseller. Bon dia. Jo, per fer un canvi de terci, sí que m'agradaria preguntar-li pel Palau de les Arts i el Conservatori, perquè hem viscut una política de contrastos. Tenim un Palau de les Arts amb una obra molt cara, molt bonica, però molt cara, i, per una banda, un conservatori que està en barracons, que l'ensenyança en arts o en dansa o en música
etc., estan en unes condicions molt precàries. Serien dues preguntes. Una, què està passant al Palau de les Arts perquè no es consoliden els equips directius? I per una altra banda, quina part del pressupost o quin projecte té la conselleria per a condicionar, diguem-ne, l'ensenyança de base en dansa i en música, que és el conservatori, que com vostè sap estan funcionant en barracons, en un edifici molt antic i en unes condicions molt precàries. Sí, doncs, pel que fa a les infraestructures de les escoles superiors artístiques, de dansa, de música, de disseny, estem dins del pla edificant, del pla que he dit abans, en el que estem construint centres, hi ha planificades diverses actuacions també en centres d'arts i de disseny, i per tant també hi haurà construcció de centres nous perquè estiguin en millors condicions. Quan parlem de centres íntegrament en barracons, també parlem d'aquests centres, no parlem només d'escoles o d'instituts, i per tant també estem actuant. Aixòs 300 milions d'euros que n'hi han adjudicats, també hi ha València, centres per a que tinguin endavant. N'hi ha una planificació a sí, València? Sí, tenim la planificació per a poder-lo executar, i també s'executarà, i és una de les qüestions que estem prioritzant. Pel que fa a les arts, el que estem és canviant de model. Ho has dit tu mateix, era un centre en el que es va crear una grandíssima infraestructura a la qual no se li va donar un contingut i un arrelament a la societat valenciana. S'ha de continuar arrelant molt més, s'ha d'obrir el Palau de les Arts, és el que estem fent, s'està treballant molt bé. De fet, hi havia 32 milions d'euros de deute quan vam arribar al govern en les Arts, ja no hi ha aquest deute, miren si s'ha gestionat bé o no, 32 milions d'euros de diferència, i a més ha entrat gent de la societat civil, s'està obrint a fer moltes més coses sense perdre l'excel·lència a nivell operístic. Per tant, obertura del Palau de les Arts, arrelament a la societat valenciana, relació amb la resta d'actors i actrius, d'actors del panorama cultural, i una molt bona gestió, una molt millor gestió que la que ens havia portat a la catàstrofe, com en general amb els governs de la dreta. Molt bé, i abans d'acabar, conseller, vull mostrar-li una cosa. Mira el que hem trobat. Sí, sí, ho portem moltíssim. I sí, efectivament, sóc el més jove. És un privilegi, és un plaer, molta feina, t'ho he de dir, poc d'esport, que he de practicar, però bueno, a poc anem fent. És part del programa GR7 d'esta casa, que podran veure en apunt. El conseller va pujar al Penyagolosa. Com va anar aquest ascens? Però no faça spoiler. Com va anar en general? No ho contarem molt, perquè si no la gent no vol el programa. Va anar molt bé, la veritat és que està molt bé que es facin programes així, que posen en valor la natura, l'esport, i que a més ens ajuden a conèixer el nostre País Valencià. Jo crec que molt bé, vaig estar molt còmode, va ser una experiència molt bonica, i bé, demà veurem com ha quedat el programa, perquè això de gravar després no se sap què és el que queda, però segur que ha quedat molt bé, i és una gran iniciativa. Jo crec que la televisió i la ràdio públiques estan fent un gran servei, i era més que necessari. Per això també era un gran pas que s'havia d'executar en aquesta legislatura. Així és, demà veurem el resultat final. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, Vicenç Marsà, conseller d'Educació, Cultura i Esport. Gràcies per acompanyar-nos en Apunt. Gràcies a vosaltres.